El projecte que hem presentat als Premis Paco Muñoz per lluitar contra el malbaratament alimentari es tracta de la prevenció del malbaratament alimentari al llarg de tota la nostra cadena de valor. Aquest projecte el que es basa és això, a cadascuna de les baules evitar el malbaratament alimentari i ser capaços de prevenir si hi ha una producció exagerada per condicions climàtiques, agafar els aliments produïts i portar-los al nostre obrador central per fabricar cremes de verdures, aliments reduïts. A més també treballem amb espigoladors per donar part d'aquesta producció de sobreproducció. En el nostre obrador central també, quan hi ha excedents, es donen a entitats del tercer sector, com ara Càritas o Banc d'Aliments. Tenim molt clar que lluitar contra el malbaratament alimentari és un deure i a més és una exigència per part dels nostres consumidors. Per sort tenim un consumidor molt exigent. Per a Millor Origen és un honor haver guanyat el Premi Mercabarna Paco Muñoz per lluitar contra el malbaratament alimentari, perquè ens encoratja a fer palès cada dia aquest esforç de tota la nostra cadena de valor, des dels camps de producció fins a l'elaboració, fins a la cadena de distribució. I a més per nosaltres ha estat també un plaer haver compartit candidatura en projectes tan interessants i de tant valor social i medioambiental.